Abans de començar qualsevol cursa, el més important és vestir-se amb la roba adient, estirar bé i fer un bon escalfament. Tot seguit, ja es pot donar el tret de sortida. Així s'inicia el Correllets, la cursa d'obstacles de la Festa Major de Granollers. Tres categories per una cursa de 7,9 i 2,8 quilòmetres per la ribera del riu Congost, que aquest any ha plegat a molts més participants del que estava previst. Aquest any ho hem petat. Ens esperàvem que arribaríem quasi bé als 500 persones, perquè l'any passat vam fer 450 o així, però al final se'ns ha desbordat i hem fet 622 inscripcions. La cursa inclou moltes novetats. Una d'elles, aquest filferro amb espines que hi ha a la zona on els participants s'han d'arrossegar pel fang. Després toca seguir corrent, remullar-se en creuar el riu i escalar aquesta paret. Alguns van més ràpid que uns altres, però el secret és passar-s'ho bé. Potser ha faltat una miqueta de proves, però molt divertida, sobretot en la part del riu i la del fang. Superdivertit i bueno, es tracta d'això, embrutar-se, passar-ho bé. Molt bé, molt bé. Molt bé pel cutis. A mi m'ha agradat molt i ha estat molt bé, molt divertida en les proves del fang i tot això de la farina. I és competició que pots anar fent, caminant o corrent com t'agradi més, però acabes molt content. Fas caminates i les combino corrent i caminant, sabeu? I aleshores faig això. He fet caminar, córrer, tombar-me a l'aigua. I si els participants encara no estaven prou bruts, el tram final ho acaba d'arreglar. Més aigua, més fang i papers de colors fan que els corredors acabin amb un vestuari del tot diferent de com han començat. Els guanyadors han destacat la duresa de les proves i el seu caràcter lúdic. Al ser una cursa que els que estem acostumats a córrer doncs has de parar per ser una sèrie d'obstacles, doncs talla, diguéssim, el ritme del que és cursa. Però bueno, també és festa major i llavors el que fas és agafar-te la cursa d'una altra manera. Esperava una cursa una miqueta més lúdica, no tan competitiva, bueno, més que competitiva, dura. Ha sigut una cursa bastant dura. Sí, una mica. Sort que és curta i la pots fer d'un tirón, però costa una mica. Bueno, és que al final estàs una mica cansat ja. I també pujar els blocs aquells d'allà. A l'arribar, els participants han pogut recuperar forces i s'han donat premis als guanyadors, però també a les disfresses més originals.